Entre 450 i 900 euros per infant és la despesa mitjana que faran a les illes les famílies amb nins en edat escolar. Els llibres de text i els uniformes suposen el gruix d'aquesta despesa. I és que només l'uniforme d'una escola privada o concertada pot oscil·lar entre els 150 i els 400 euros. La inversió en material escolar també s'acosta als 100 euros. El préstec i el reciclatge guanyen força com l'opció per les famílies que afronten el setembre com un dels mesos econòmicament més difícils. El curs escolar comença dia 12 de setembre.